El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona ha estat treballant aquests darrers mesos en dissenyar una proposta esportiva que pugui desenvolupar-se amb regularitat dins dels Jocs Esportius Escolars, adaptada a les actuals condicions decretades per les autoritats arran de la pandèmia. És el que hem anomenat com a Jocs Esportius Escolars en xarxa. A través d'ells hem cercat la garantia de que els i les nostres joves esportistes puguin mantenir l'activitat i la competició amb garanties, respectant les restriccions actuals i de possibles futures. Intentem poder desenvolupar, més o menys, una temporada regular en benefici de les nostres escoles i entitats i també, sobretot, dels nostres nens, nenes i joves. En què consisteixen els jocs esportius escolars en xarxa per equips? Molt senzill. Una competició, amb partits, amb jornades i amb classificacions, és clar, en la que els dos equips contrincants no s'hagin de trobar necessàriament al mateix lloc per poder celebrar-la. I com ho fem? Doncs cada setmana l'equip tècnic del CEEB presentarà una prova a fer, una prova per cada esport, s'entén. Els equips tindran també una setmana per fer aquesta prova a la seva escola, enregistrar-la en vídeo i presentar-la al CEEB. Acabada la setmana, es tanca la jornada i els tècnics i tutors i tutores de joc repassen cada vídeo i indiquen l'equip guanyador de cada partit. La resta, com sempre, resultats i classificacions a la nostra web. La mecànica de participació és molt senzilla. No cal inscripció prèvia. Ja val la inscripció que, com a equip, vàreu fer per participar als Jocs Esportius Escolars del CEEB fa ja unes quantes setmanes. Som més de 1.300 equips inscrits a les diferents disciplines esportives. Els calendaris i jornades de tots els esports d'equip ja estan confeccionats i en breu els podreu consultar a la nostra web. Entreu a la web del CEEB, www.ceeb.cat, i aneu a l'apartat específic Jocs Esportius Escolars en xarxa. Amb un clic entrareu dins del nou món que hem creat per a competir de manera no presencial. A la web trobareu el detall de la reglamentació. Podreu consultar els partits i els vostres contrincants. Cada setmana podreu consultar quina és la prova que heu de complimentar. Veureu com va la classificació. Ho trobareu tot. Una vegada conegut el repte, teniu una setmana per enregistrar el vídeo i posar-lo al lloc virtual que vosaltres considereu. Important, molt important, els vídeos de cada prova són vostres i, per tant, els heu d'allotjar vosaltres a la vostra plataforma que considereu. La plataforma de l'escola, de l'equip... Fins i tot podeu obrir-vos un compte al YouTube per adesar els vídeos allà. El que sí que haureu de fer és enviar o adjuntar l'enllaç corresponent d'aquest vídeo al lloc indicat de la nostra web perquè el puguem veure i validar-lo. Important! Els vídeos de cada jornada no es podran veure públicament fins que els tècnics o tutors i tutores de joc els hagin validat i indicat el guanyador de cada partit. Repasseu el calendari. La data que hi apareix de cada jornada correspon al dia que s'enceta aquesta jornada i en la que exposem la prova a fer. A partir d'aquí tindreu una setmana per entrenar i enviar-nos l'enllaç del vostre vídeo. No s'acceptaran vídeos, és clar, una vegada hagi finalitzat la jornada, és a dir, la setmana, i els tècnics i tutors i tutores de joc l'hagin pogut començar a validar, l'hagin revisat. Recordeu estar atents a les proves que us proposem cada jornada. Només es coneixeran a l'inici de cada jornada. Estaran posades a la web i estan totes pensades per a fomentar la participació de tots i totes les integrants de cada equip. Ah, i no us feu al viu. Els vídeos no poden tenir talls. No val fer trampes. Una vegada comenceu a enregistrar, s'ha de fer el vídeo d'una sola tirada, sense deixar d'enregistrar. Sí que podeu moure la càmera, però no podeu aturar l'enregistrament. I com a màxim, un minut. Només un minut. Això és a grans trets el que ja coneixem com a Jocs Esportius Escolars en xarxa. Una proposta que ens ajuda a fer de l'esport base un entorn segur, a més de sa i necessari. T'hi esperem!